Soy Raúl Periáñez, quiero saber qué es un forat negre y en qué consisteix. Tots hem sentit de parlar de la força de la gravetat. És la força que fa que estiguem enganxats al terra, que no sortim volant. La força de la gravetat és una de les 4 forces elementals de l'univers i es basa en el fet que qualsevol element, matèria, simplement pel fet de tenir massa, exerceix una força d'atracció. Com més gran és aquesta massa, més gran és la força d'atracció. Per això, aquí a la Terra, pesem més que si estiguéssim a la Lluna. La Lluna és més petita, per tant la força d'atracció que exerceix sobre nosaltres és més petita. Els forats negres són regions de l'univers superdenses, amb moltíssima massa, i això fa que qualsevol partícula o matèria que passi per l'horitzó de vents del forat negre caigui en ell i no pugui escapar. Degut a la gran quantitat de massa que té, la seva força gravitatòria, la força d'atracció que exerceix és tan gran que ni tan sols la llum pot escapar d'un forat negre. En general, a l'univers trobem 2 tipus de forats negres. Els que anomenem els primordials, que són els que es van formar durant el Big Bang, perquè tot era supercompacte i superdens, i els que són més nous, que venen de la formació de la mort d'estrelles supermassives, molt més grans que el Sol, per exemple. I és degut a una cosa que anomenem el col·lapse gravitacional. Les tècniques que s'utilitzen en astrofísica o cosmologia per observar l'univers es basen en la detecció de fotons. Però hem dit que en un forat negre ni tan sols la llum pot escapar. Per tant, no el podem observar directament. Com podem detectar un forat negre? Pues a vegades s'utilitza el fet que hi hagi estrelles orbitant al seu voltant, sense arribar a l'horitzó de vents, perquè si no caurien i no les podríem veure, però estan orbitant al voltant del forat negre. Llavors, estudiant l'òrbita d'aquestes estrelles, podem saber la massa i la localització d'aquest forat. Des de 2016, però, tenim una altra manera d'observar els forats negres i en general d'estudiar l'univers. És el que anomenem les zones gravitacionals, que van ser detectades per primer cop el 2016 per les col·laboracions LIGO i Virgo. Què són les zones gravitacionals? Per això ens hem d'imaginar l'univers com un espai-temps tot junt, seria l'equivalent a un llac d'aigua. Tenim l'aigua tota parada en un llac. Si jo llenço una pedra, aquesta aigua començarà a fer onades. L'espai-temps seria una mica el mateix. Quan jo poso una massa, comença a fer onades. I aquestes onades són el que anomenem les zones gravitacionals i és el que ara mateix podem detectar. Per què això és tan important? Perquè, degut a que no podem observar els forats negres perquè no emeten llum, sí que el que fan és deformar l'espai-temps perquè tenen molta massa. Per tant, els podem observar gràcies a les zones gravitacionals. De fet, la primera detecció que es va fer d'ones gravitacionals el 2016 va ser la fusió de 2 forats negres. Per tant, estudiant les zones gravitacionals podem aprendre molt més dels forats negres que no coneixem. Ara mateix ja no només som capaços de veure l'univers, sinó també d'escoltar-lo.